Hem sortit al bosc a buscar espècies de bolets per la classificació de l'exposició de la Festa del Bolet i aquest any la cosa està una mica magra perquè ha plogut poc i tot i així, buscant els llocs més humits i més obacs hem trobat unes quantes espècies, potser en portem aquí una trentena igualment, i portem una hora buscant, suposo que en trobarem més. És un any difícil pel boletaire que vol bolet comestible perquè de fet el que és rovelló, cep, rossinyol se'n troben molt pocs, però per la festa del bolet, que el que volem és exposar diferents classes de bolets, ensenyar quins són bons, quins són dolents, ja ens fa el fet. I és una llàstima perquè aquesta és una zona de bolets, però aquest any el temps no ha acompanyat, no ha plogut, i llavors l'única solució que hi ha és això, buscar els 4 llocs que hi ha més humits, més tapats, i mirar si hi ha alguna cosa. I hi ha alguna cosa, però poc. Esperem a veure si canvia el temps, si encara hi som a temps que ens faci algunes pluges, i abans que arribi el fred potser encara en podem trobar. És petit, però això vol dir que algun bolet surt. Som la Societat Catalana de Micologia i ara fa 4 anys que estem col·laborant en l'organització de l'exposició que s'organitza en el marc de la Festa del Bolet de Setcases. Aleshores, cada any trobem forces d'espècies. Enguany les previsions no són molt optimistes, tot i que fins al moment ja portem recollides més d'una 50ena d'espècies. Per les condicions meteorològiques que estem, la veritat és que no està malament. Hem trobat algunes espècies que són interessants i fins i tot algunes de poc comunes i complementem l'exposició amb uns panells dels principals bolets tòxics i comestibles. També, una miqueta per tal d'acostar la micologia amb els més petits, hem fet un complement de l'exposició amb la qual està adreçat als infants per tal d'això que puguin anar descobrint tot aquest món de la micologia, on a través de jocs es van entenent diferents processos de la natura relacionats amb els bolets. Una valoració molt positiva, com cada any és una gran fira, una gran festa, que és el preàmbul de la nostra festa major, però aquest any celebrem el 20è aniversari que encara ens dona una mica més d'il·lusió i més ganes de continuar amb aquesta tasca. Referent al logotip, com cada any, l'ha fet una noia del poble, com sempre. El bolet comestible més gran a pes. Aquest és de Pedra Guinness. El major pes de bolets comestibles d'una mateixa espècie. És d'aquí de Setcases, Es nota, però claríssim que és un pinzell d'una qualitat excepcional,